la llum que guia en l'oscuritat. Vull encapçalar la candidatura d'Esquerra Unida perquè hem d'aprofitar l'experiència que ja tenim, perquè el recolzament de l'Ascensió en esta segona legislatura ha sigut molt important i perquè és el moment de fer una altra política. Perquè mai perdrem la nostra dignitat. Ha sigut una legislatura combativa. Hem lluitat contra les retallades del govern, estem peleant els 4 anys contra el despilfarro del Partit Popular i creiem que la política de confrontació entre els ciutadans que està portant-se endavant no és la bona. I trobar una resposta per demà. La prioritat ha de ser l'ocupació. Des de l'Ajuntament s'ha de fomentar la lluita contra l'atur buscant un poble més amable i més accessible i fent una política més democràtica i més de consens en la ciutadania. Sou la llum que guia en l'oscuritat. Perquè mai perdrem la nostra dignitat.